Sí, aquesta és casa meva. I no, no surt a Google Maps. Us ensenyo les 10 coses més rares que tinc. Per aquí tinc un llibre. No és un llibre qualsevol. L'Estelat. Aquest llibre escriu sol, i no escriu el futur. Escriu el que no vols oblidar. Va, veniu, us ensenyaré un mirall que a vegades costa de mirar. Aquest mirall és una mica maleducat. No reflecteix el que sóc ara. Reflecteix el que he estat o el que podria arribar a ser. I no sempre m'agrada el que hi veig. Però és important mirar-ho igualment. Vale. Això no tocava. Aquesta casa no funciona amb electricitat. No té cables, no té interruptors. Funciona amb memòria. Corre, veniu, necessito algú escoltar parlar català. Escolteu-me, obro el portal per vosaltres. Veniu ara, a través d'aquí. Hi he estat. He escoltat la gent parlant català de totes les èpoques. I mentre algú les continuï dient, sempre hi podré tornar. Això no és roba. És l'antena. Quan algú parla català, quan algú explica una història, això s'activa. Veus? No és màgia. No és un superpoder. És ús. Quan una llengua es parla, no només comunica. Sosté coses. Cases, records, futurs. I mentre hi hagi algú que la faci servir, això no s'apaga.